Les obres de l'autovia de la Pobla a Palma, la MA13, el tram que se van iniciar les obres per fer aquest tercer carril en el mes de febrer d'enguany, que s'han quasi acabat, no estan acabades tot, però quasi estan acabades, certament és així. No volem parlar d'això, però sí que quan els que venim o els que han patit aquestes obres i estàvem aturats i tardàvem 30 minuts per fer 10 quilòmetres o una hora per fer N18, mos donava que pensar molt de dies. No? M'ha fet reflexionar en dos temes que se deriven en els dos acords que li presentam en aquesta proposta. El primer de tot és veure si hi pot haver un pla d'actuació que doni solució a l'etern problema de les entrades de ciutat a través de la MA13, sobretot en la connexió amb via cintura MA20 en sentit Andratx. La Llumajor també, però sobretot en sentit Andratx. Aquesta sortida en sentit Andratx col·lapsa completament a la MA13, sobretot a la gent que volem entrar per Son Fuster i també per Son Castelló. El que li proposam és que des del seu departament s'estudiï un sistema, nosaltres estem a l'oposició, no ho poden governar, només les poden fer propostes, no vull dir exactament com ho han de fer, però sí que els serveis tècnics i jurídics de la seva conselleria de territori puguin idear un sistema que la llei que acabo d'esmentar no ho prohibeix, un sistema per incentivar que els contratistes acabin abans d'hora les contractes i no se pengin, i per mateixa expressió, se pengin com s'han penjat en aquesta autovia. A Europa se fa, a Europa en teoria són eficients en aquest tema, a l'estat espanyol no ho he trobat, no ho he vist, però sí que hi ha sistemes per poder incentivar els contratistes perquè pugui fer feina a les nits, perquè si acaben abans d'hora hi hagi unes millores econòmiques o unes qüestions econòmiques que puguin tenir, etcètera.